Bona tarda, una vegada més. Els menors i les menors no acompanyades són persones que es troben en una situació molt vulnerable i que, com a menors d'edat, que són, han de rebre l'empara de les nostres institucions, unes institucions que s'han dotat d'un marc legal que reconeix i es basa en la Convenció dels Drets Humans de l'Infant que ja s'han citat. Tanmateix, aquesta atenció necessària es troba amb uns topalls per part d'aquestes institucions. Una situació insostenible i de col·lapse de la DGAIA. Una manca de recursos suficients. Un sistema privatitzat i precaritzat. Una externalització de centres, entitats del tercer sector, empreses privades, amb una manca de gestió directa per part de l'administració, fenomen que, a més, genera la possibilitat de portes giratòries o qüestions com les que ens vam trobar amb el senyor Ricard Calvo. Una situació que no estem donant una resposta a l'alçada de les circumstàncies. Pel que fa a la proposta del Partit Popular, si bé hi ha algunes qüestions que podem estar-hi d'acord, nosaltres creiem que no podem, de forma implícita o explícita, continuar criminalitzant els joves i adolescents que estan en situació de vulnerabilitat. Per què? Perquè donen ales a l'extrema dreta que es manifesta i agredeix als centres de menors i directament als menors.